Avui hem presentat el Parc Astronòmic Montsec, que és el projecte que consisteix doncs, en un observatori astronòmic per recerca en astronomia a dalt de la Serra del Montsec, i també doncs, el Centre d'Observació de l'Univers, que és el centre educatiu i divulgatiu i amb propòsits educatius per a escoles, per a universitats i per a públic en general, doncs, que tenim doncs, a la Vall d'Àger, al terme municipal d'Àger, que serà doncs, el centre potser més destacat doncs, del món en quant a combinar planetari, observatoris i doncs, enmig d'un medi natural molt destacat, doncs, tant per geologia com per fauna i flora, com és la Serra del Montsec. És una oferta important i diversa. És una oportunitat que llega els últims anys d'estar reportant otro tipo de turisme. Un equipament relacionat amb el món de la ciència, amb el món de l'astronomia i també que és un lloc de referència a nivell de tot l'estat espanyol. De fet, és l'equipament més important de l'astronomia de l'estat, millor dit, de la península, perquè no hem d'oblidar que Canàries té un centre molt potent d'astronomia, de referència a el que fa a el que és tot el món de l'univers. Però el COU sí que serà, i és de fet perquè ja està inaugurat, un element de referència amb aquests potencials que tenim a les nostres comarques.